Comunitat Minera Olesana, una entitat singular amb una història única. La Comunitat Minera Olesana d'Olesa de Montserrat és una comunitat de copropietaris única a Catalunya i està dedicada al servei públic d'abastament d'aigua. La majoria de municipis del país han concessionat i han deixat en mans d'empreses o entitats administratives la gestió de l'aigua. La comunitat, amb autonomia pròpia, representa un model singular d'associació que ha aconseguit mantenir l'esperit original i la seva independència malgrat el pas dels anys i l'evolució social, cultural i econòmica del país. La comunitat va néixer per fer arribar aigua potable a les cases en una època en què això era un fet innovador. En un temps complex, immersa en un context convuls i de canvis a tots els nivells. A Espanya, el general Prim i el general Serrano tornaven de l'exili per forçar un pronunciament militar que portés a la convocatòria d'unes Corts Constituents i fes caure el govern d'Isabel II. A Catalunya es consolidava una revolució industrial que faria néixer colònies, factories i fàbriques arreu del territori. Es constitueix la Junta de Catalunya per generar una nova administració, es forma la milícia i s'inicia l'enderrocament de la Ciutadella, símbol del poder absolutista i centralista dels Borbons. La Comunitat Minera Olesana no és una empresa privada o mercantil, no és una administració, és la suma de l'esforç de tots aquells que des del 1868 han cregut en un model d'autogestió eficaç, singular i, sobretot, propi i proper a tots els usuaris del municipi. Amb el pas dels anys, la comunitat s'ha transformat i ha evolucionat sense perdre de vista en cap moment l'objectiu fundacional, donar servei i abastir d'aigua a la vila d'Olesa. Des del 8 de desembre del 1868 i fins als nostres dies, la comunitat s'ha mantingut com una entitat directament vinculada al passat, al present i al futur de la vila d'Olesa de Montserrat. Ha estat sempre vinculada a l'evolució social i econòmica, al seu creixement i al desenvolupament com a municipi. Després de la constitució de la Societat Minera Olesanesa, al gener del 1871, es finalitzen les obres a la mina de la Creu de Beca. El 1902 finalitza l'obra de l'actual dipòsit regulador. A finals de 1923 s'obre el primer pou a la llera del riu Llobregat, a la zona del Mas de les Aigües, i es connecta amb el pou de Creu de Beca. Al maig de 1935 s'inicia el projecte per aportar l'aigua de Can Tovella. Al juny de 1946, al Molinet del Mas, s'hi ubiquen les instal·lacions de l'estació de tractament d'aigua potable, de la qual avui dia gaudim tots els olesans. El 1985 es connecta la ETAP del Mas de les Aigües amb el casc urbà i el dipòsit del carrer Conflent. El 1993 entren en servei 3 pous a l'ETAP del Mas de les Aigües. L'abril de 1996 es connecta el dipòsit de Creu de Beca amb el Collet de Sant Joan i Balconada. Al juny de 1998 es troba totalment enllestit el dipòsit de 500 metres cúbics de la Balconada. Al juliol de 1999 s'inaugura el dipòsit de 1.000 metres cúbics de Ribes Blaves. Al juliol de 2001, les obres del dipòsit de reserva de 5.000 metres cúbics estan totalment acabades i connectat amb el de les Planes. El 25 de febrer de 2005, inauguració del nou local social. L'any 2010, l'ACA atorga una ampliació de la captació fins a 8.000 metres cúbics d'aigua al dia per l'abastament d'Olesa. L'any 2016 s'elabora un pla director d'abastament per 5 anys. A finals del segle XIX hi havia un desequilibri entre els recursos hídrics disponibles i les necessitats derivades dels successius augments demogràfics. L'escassetat d'aigua va comportar que en moltes cases hi hagués cisternes i pous ordinaris. Com que no es disposava de prou aigua potable per atendre els serveis domèstics, la salubritat pública se'n va ressentir. La conseqüència més directa va ser que floressin un nombre regular de malalties d'origen hídric, com ara la febre tifoidea i altres malalties infeccioses. Any rere any, la comunitat ha anat augmentant els nivells d'aigua subministrada en consonància amb l'augment urbanístic que experimentava la vila. Es feia palès un increment pel que fa als ingressos que provenien del consum. La memòria de gestió de la comunitat destaca per la seva transparència, fruit del règim que imposa la llei de cooperatives.
Gràcies als protagonistes d'aquesta aventura tan agosarada, sobretot pel moment en què es va dur a terme i perquè ha perdurat fins als nostres dies, avui els convilatans d'Olesa gaudim d'un servei d'aigua potable amb unes condicions inigualables en qualitat i preu. L'any 2012, la comunitat inicia l'elaboració del projecte Olesa, aigua del segle XXI. Un projecte per aprofitar tots els recursos locals i disposar d'un servei el més sostenible possible, atesos els efectes negatius que pateix i patirà el medi ambient producte del canvi climàtic. Aquesta decisió fa possible disposar d'altres fonts d'abastament dintre del terme municipal sense necessitat de recórrer a cap servei extern. El 2017 naixia el projecte Aigua.coop, un model de gestió cooperatiu de l'aigua amb la vocació de ser un referent aplicable a la realitat d'altres municipis. Un punt de contacte a disposició d'ajuntaments i d'altres col·lectius interessats a gestionar l'abastiment d'aigua des del punt de vista de l'economia social. Dins d'aquest compromís amb el futur, la comunitat també ha començat a explorar el camp de les energies fotovoltaiques per autoconsum a la planta del mas i als dipòsits. Hem crescut en anys i en experiència. Ara volem afrontar el futur amb aquests nous reptes. Volem fer evident que el model cooperatiu dona resposta a les exigències democràtiques i de sostenibilitat que exigeixen una part important dels ciutadans, impulsant l'autogestió i la democratització en la gestió dels serveis públics essencials mitjançant l'economia social. Aquests 150 anys són un punt i seguit, encarant un futur d'oportunitats que ens dona l'economia social. L'esperit de servei de la comunitat es continua mantenint viu avui en dia. Els olesans mai hem tractat i gestionat l'aigua com una mercaderia, sinó com un bé comunal, públic i vital. Comunitat Minera Olesana, la cooperativa de l'aigua. La gestió democràtica d'un bé comú.